Ei, hola, què tal? Suposo que us en recordeu que us estava explicant tota la meva vida. Al primer capítol els havia promès que els explicaria d'on ens ve l'ànima quan naixem i on va parar quan morim. Però era mentida, no us ho penso dir. Era perquè veiéssiu el segon capítol. No en tinc ni idea on va parar l'ànima i on ve, la veritat. Ni ho sé ni m'importa, és igual. Que vagi on vulgui, home. És el seu problema. Doncs això, que avui els explicaré la meva època d'embaràs. No del meu embaràs, sinó el de la meva mare. Jo no era el que estava embarassat, jo era el que embarassava. Bé, el que va embarassar la meva mare va ser el meu pare, però bueno, jo era el fetus, l'època del fetus, això explicaré avui. La meva època de fetus podríem dir que va ser una bona època, em vaig sentir a gust, no podríem dir que em vaig sentir realitzat, perquè estava per realitzar, totalment. Però en fi, vaig estar còmode, vaig estar bé. I he de dir una curiositat, jo a la meva època de fetus vaig ser dels fetus guapos. Era guapo. Sí, guapo, guapo dintre la mitjana de lletjura que hi ha entre els fetus, evidentment. Però jo era dels més guapos, era dels guaperes. Com ho sé jo? Doncs perquè ho notava, noto, aquestes coses es noten. I a més, a dintre la panxa es té una sensibilitat especial. Jo notava que era dels més guapos de... Bueno, cadascú té la seva època, Hi ha nanos que de petits són molt guapos i després quan es fan grans es fan lletjos. I després hi ha gent que de jove és lletja, però quan es fa gran millora, sí o no? Cadascú té la seva època més guapa, diguem, i la meva va ser de fetus. Bueno, mira, no es pot triar. Però vaja, a part de tot això, l'època de fetus, en general, és molt bona, una època fantàstica. Aviam, estàs allà amb totes les comoditats. Tombat tot el dia, saps? La temperatura ideal, la del cos humà, no fa mai vent, ni el sol et molesta la cara, ni neva ni plou, com deia aquell el patufet ahir. I no és que no hagis de fer l'esforç de treballar per poder menjar, no, és que no has de fer ni l'esforç d'aixecar-te del sofà i obrir la nevera. És que no has de fer res, perquè tens un cordó umbilical aquí al mig que ja et va alimentant i tu allà tombat. És collonut. Per no fer, no has de fer ni l'esforç de respirar, perquè ja et ve l'oxigen també per aquí, entre la sang ja et ve l'oxigen. No has de fotre res, T'has de deixar portar el moviment suau del caminar de la teva mare i vinga. Això sí que és el paradís. I és normal que el part costi, perquè el nano no vol sortir. El nano no empeny cap endins i perquè el nano veu que no hi pot estar més temps perquè allà al final no hi cabrà allà, Si no, no sortiria mai, No sortiria mai. Si ell pogués anar creixent allà dintre i fer-se gran, mare de Déu, es quedaria allà seguríssim. Mireu, ja que no hi ha més remei que néixer, el que haurien d'inventar és un cordó umbilical artificial. Amb això de la genètica i aquestes coses, una cosa que es pogués comprar a les botigues, a metros, 10 o 15 metres perquè es vulguin moure una mica, o 1 o 2 per gent com jo, que no ens volem moure de casa. Jo me l'enganxaria aquí, saps? I, bueno, alimentat des d'aquí, no hauria de respirar ni res, al sofà tot el dia, amb aquella posició d'idiota que fan els fetus, fan una posició tonta. Sí, aniria movent una mica així i ja està. Ja aniria passant el temps. Ens veiem al proper capítol, on naixeré. Aquesta paraula no la pot utilitzar ningú, naixeré. No la pot dir ningú, que naixerà? Qui ho pot dir això?